Molta expectació hi ha a Madrid davant la presentació de la pròxima edició del Mallorca Live Festival. L'organització en va revelar algunes novetats, com ara la incorporació per a la jornada de cloenda del Festival de l'Escenari Fletxes, que actuaran grups com ara Joe Crepúsculo, Locomia, Mind Enterprises i Samantha Hudson. Yo creo que es una ventaja, ¿no? Además, buen tiempo, gente guay, los músicos chulos, los grupos lo más. Yo creo que es cool. La gente moderna está al Mallorca Live. Así que si no estás, no eres moderna, lo siento. No hay un taxi, no hay un puto taxi en esta ciudad. No hay un puto taxi. Precisament Samantha Hudson serà una de les protagonistes a una altra de les activitats que s'anunciaran ahir i que és la col·laboració del Mallorca Live Festival amb els Premis de la Música Independent. Ella serà la presentadora de la cerimònia que se celebrarà a Mallorca per primera vegada. Serà dia 17 de maig, un dia abans de l'inici del festival, que ahir va anunciar el tancament del cartell artístic amb la incorporació d'artistes com Check Check Check, Gazi, Malgrap i els mallorquins Ombra. Sempre hemos sido un cartel ecléctico por varias razones. Primero porque nos gusta el eclecticismo y segundo porque es la forma de poder llegar a mucha, mucha gente. Toca mi alma y vete. L'organització preveu la presència d'uns 75.000 espectadors per als 3 dies que dura el festival. Y mis algoritmos ponen...